Venga, Joan, va, tío, va, molt bé.
El primer d'ells, Mallote, vermell i blanc a segon, encara en aquests darrers metres, arribant a la zona de l'arbre esportiva, on hauran de fer aquesta curva. I fe... Quan també arribada pel dorsal 165, aquí a Sant Niu, Joan Júlia, que ha tingut Júlia, que ha tingut Júlia. Amb una distància també força còmoda amb aquests metres finals per ells. Sí que sembla el dorsal 38, Ponsaban i Gerard Vila. Arriben a aquesta zona de meta, hauran de fer aquest gir que els farà treballar. Passa la meta i aquí els espera ja. Avui a The Champions com els campions. Amb aquesta categoria, victòria per ells, felicitat. A veure, aquí arriba aquesta segona posició i tercera posició per competir. Arriba la zona de contrarreta, Julio. Arriba també pel dorsal d'Institut. Aquests cadets fent el darrer esforç. El Guiu i també arriba el Carles Serra i el Martí Torregrosa per ells. Del Team Celetans, de la Cerdanya, som-hi, som-hi, som-hi! Ale, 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 ale! Sergi Luis Burbu, som... Ale, Gisard, Bull Cristina, Ale! Saludó a la parella, són les campiones, en categoria senyor, som-hi, en la felicitat, bona! Bona, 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 bona! Això està fàcil!